Marieta, vola, vola, tu que portes camí sola, si m'ensenyes el camí del cel, et donaré pa i mel. Benvinguts a Busca'm el bosc. Avui us parlo d'aquest escarbat tan singular i tan conegut per nosaltres com pot ser la Marieta, la coccinela septempuntata, perquè té set punts. Mireu, la Marieta, a part d'estar de moda ara per la sèrie de dibuixos animats Ladybug, és símbol de primavera i és un element molt important en la lluita biològica, en el control biològic de les plagues. A la Marieta li encanten, el seu menú preferit són els pugons, els àfids. I es fan uns farts de menjar-ne, veieu aquesta planta que està infestada de pugó? Doncs les Marietes s'encarreguen d'eliminar-los. I com començava el vídeo, no? amb aquella cançoneta de la Marieta, bola, bola en aquesta estació de l'any són uns insectes ben bonics de veure i sobretot s'estan feinejant d'aquesta manera. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm el bosc.